Hola companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar aquesta bonica casa de Benavent de Segrià. Fixeu-vos, començaré per la part de baix. Tenim un espai maquíssim per guardar els cotxes. Barbacoa aquí a la part de baix. Dipòsit d'aigua, el motor, un sotescala, aquí tenim les escaletes per pujar cap a dalt. I mireu, us faré una placadet de pedra molt xulo i farem la que és l'entrada que faríeu vosaltres cada de matí. 1, 2, 3, 4, 5 escaletes. Fixeu-vos, una entrada molt maca, una habitació just a la dreta, les escales per anar cap a baix, per anar a les habitacions, un menjador molt gran i aquí, molt pràctic, la cuina. Una cuina força gran, us hi cap una taula. I també tenim un bany de cortesia aquí a la part de baix. Això se combina amb una terrasseta que teniu aquí i podeu posar una tauleta molt maca i amb aquesta zona que no es veu res, però va ser un jardinet molt maco. Això, mireu les fotos que crec que us agradarà. I ara, pujant cap aquí, amb un minutet, us ensenyo les habitacions. Aquí dalt tenim 3 habitacions, una d'elles amb armari empotrat, aquest rebedor. Mira, començaríem pel quarto de bany. Hola. Molt gran el quarto de bany, a mi m'agrada força. Aquesta habitació és la que té l'armari empotrat, que és aquest d'aquí. Tenim aire condicionat i tenim aquesta terrasseta. Mireu. Aquesta terrasseta ho combinem aquí amb 2 habitacions més, que una és un segundo. Ara un dels nostres clients ens està aquí demanant per anar-hi. I aquí podríem fer o un vestidor d'aquesta habitació o podrem tenir un espai d'emmagatzematge. Doncs molt bé, companys, quan vulgueu, ja ho sabeu, podeu trucar al 973 10 22 86 i jo mateix, Marc Oliver, us atendré, o els meus companys de l'oficina, i en parlem aviat. Aquesta podria ser la vostra casa. Ens veiem.